Benvinguts i benvingudes a aquest podcast dels Premis Ones 2024, que enguany doncs, celebren el seu 30è aniversari el proper divendres 7 de juny a les 7 de la tarda al Teatre Tarragona. Abans, el que volem fer en aquest espai és doncs, anar coneixent els diversos premiats. I avui saludem a l'Aina S. Erice, que és de Bosque Habitado, que és una de les premiades. Benvinguda. Hola, com anem a Madrid? I moltes felicitats. Gràcies, gràcies. Aina, en la teva presentació s'indica que ets una curiosa compulsiva, no? Biòloga de formació i escriptora creativa de vocació, que sobretot gaudeixes doncs, comunicant, no? Tot allò que és, sobretot que té a veure amb les connexions que existeixen entre les plantes i la humanitat. Exactament. Me dedico a divulgar etnobotànica, el que se coneix com les relacions entre la humanitat i les plantes. I sí, tinc la gran sort de tenir una curiositat compulsiva molt voraç que m'ha duit a interessar-me pràcticament per, bueno, per quasi tot el que se me cruça per davant. I això me fa les coses fàcils a l'hora de comunicar perquè m'encanta el que faig i crec que una de les coses més importants a l'hora de divulgar és estar enamorada de lo que divulgues. Com fa que t'hi dediques? Enguany fa 10 anys, se compleixen 10 anys que des de que vaig començar a divulgar i fa 5 anys vaig encetar un podcast, jo també. Abans pràcticament ho feia tot per via escrita, però després vaig descobrir que també m'agradava molt la comunicació oral i des de llavors no ho he deixat. Quina importància creus que té precisament doncs, fer aquest tipus de divulgació, no? I aquest compromís ecosocial? Crec que és essencial perquè les persones que ens dediquem a divulgar m'ho en donen compte de que l'única manera d'arribar a una àmplia proporció de la societat perquè s'enamori i prengui consciència de la importància que són aquests temes és que la informació arribi d'una manera mangívola, d'una manera interessant, apassionant. I per sort o per desgràcia, les persones que estan creant aquest tipus de coneixement no tenen temps, no tenen incentius per fer-ho ells o elles mateixos. Fins que, si no hi ha aquest pont entre fonts de coneixement i persones que poden estar interessades en accedir a aquestes fonts de coneixement, això se perd. I, per tant, crec que la tasca dels divulgadors és essencial per tenir un futur que valgui la pena ser viscut en qüestions ecosocials, de totes, totes. A més, una divulgació que es pot fer a través de diversos mitjans i també de diverses disciplines. Completament. Canals per arribar a la gent. Avui en dia tenim la gran sort o la gran desgràcia, segons com se miri, que n'hi ha moltíssims, és que estan molt diversificats i cada persona tria el que s'estima més. Hi ha qui està molt enganxat a xarxes socials, hi ha qui li agrada més el podcast, hi ha qui li agrada més els llibres, hi ha qui... En fi, hi ha moltíssimes maneres d'arribar a la gent. Com a divulgadors, divulgadores, sí, el repte és triar aquells que allà on ens sentim còmodes i intentar fer una tasca el més sincera i bona possible per arribar a la gent que realment estigui interessada i que connecti amb els canals que nosaltres empleem. Bosque Habitado és, com dèiem, doncs, un d'aquests premiats dels Premis Zones d'aquest 2024. Parla'ns una mica del projecte. Amb el Bosque Habitado jo tinc una relació a distància perquè conec la seva tasca de, precisament d'això, a través dels seus programes i dels seus convidats, de regar i donar a bono l'interès i a la moda de les persones cap a això, cap al bosc, cap als entorns naturals, cap a la natura, les plantes, que és la part que a mi em toca més de prop. I he tingut la sort de poder participar en alguns dels seus programes, de conèixer la tasca de la Maria José, de també conèixer en Nacho, d'Arriba a les Rames, que també col·labora amb una secció fixa en el programa, i de tenir una admiració mútua, tant jo per ells com ells per jo, cosa que no sabia fins fa relativament poc, però pareix que supos que les persones que remam cap allà mateix mos trobam molt a gust
amb això, amb esperits afins. Què suposa, doncs, aquest premi, aquest reconeixement? Una gran alegria, una gran sorpresa. No m'ho esperava, sincerament. Crec que la majoria de persones que ens dediquem a el que me dedic jo ho feim perquè estimem el que feim i perquè creiem que és important. I els reconeixements són una sorpresa, qual cosa que sempre fa molta il·lusió. No és el motiu per al qual fas el que fas, però sempre és una ditada de mel el fet de descobrir que qualcú creu que faig les coses prou bé com per reconèixer-t'ho amb un premi. Per tant, és un gran honor. Com t'ho van comunicar? M'ho van comunicar en Àngel, el president de la ONG, per telèfon, i després me va cridar a Maria José per dir-me que estava molt contenta que m'haguessin considerat per el premi. Va ser una xerrada molt interessant i molt emocionant per jo. Mm-hmm. Ja per acabar, quins objectius doncs, teniu per endavant? Continuar. Supos que la gent que ens dedicam a divulgar plantes estem acostumats a fer feina amb ritmes lentos i que tot lo que tots els objectius i els somnis que tenim que passin, que vagin passant, però que passin lentament. És com sembrar un jardí. Has d'esperar una estona, bastanta estona abans de veure els resultats que vols. Per tant, per jo els objectius principals és continuar disfrutant fent el que faig, continuar cercant maneres noves i no noves per comunicar el que crec que he de comunicar, la importància de les plantes, de la nostra relació amb elles, i així fins que m'avorresqui, que espero que no sigui mai. Doncs, Aina S. Erice, de Busqué Habitado, gràcies per haver-nos acompanyat i, com dèiem, doncs, moltes felicitats doncs, per aquest reconeixement i la tasca que esteu duent a terme. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I a vosaltres també gràcies per haver-nos acompanyat en aquest podcast de la present edició dels Premis Ones 2024, que, com dèiem, doncs, arriben als 30 anys, el proper 7 de juny a les 7 de la tarda al Teatre Tarragona. Moltes gràcies i fins la propera.